Dissabte va ser un dia trist per al futbol sala agarenc. El Bonaire va disputar el seu últim partit, ja que desapareix després de 34 anys d'història. Es posa a punt final a un referent d'aquest esport a la ciutat i a Catalunya, assolint grans èxits esportius, entre ells 10 campionats de Lliga en diferents categories i 22 ascensos. Però al llarg d'aquests anys també hi ha hagut una gran vessant social al darrere, en la formació de jugadors en aquest esport. Al final de la jornada va estar carregat d'emocions en els tres germans Rojas, Àngel, Eduard i Antonio, els grans artífecs de la història d'aquest club. De fet, la falta d'un relleu a la directiva ha estat un dels motius de la desaparició del club. Per donar fe de la seva trajectòria al llarg d'aquests anys, el regidor d'Esports, Alfredo Vega, i el vicepresident del Bonaire, Eduard Rojas, van hissar una bandera amb l'escut i els anys d'història de l'entitat. L'últim partit de Lliga va acabar amb victòria per als terrassencs, que es van imposar per 5-3 al Manlleu. Els jugadors van fer un dels millors partits de la temporada per intentar endolcir aquesta trista jornada. En un comunicat, el Bonaire ha assenyalat que donarà tot l'equipament esportiu i el patrimoni immobiliari a l'Associació d'Amics de l'Escola d'Educació Especial Fàtima de Terrassa per la vinculació que hi ha hagut entre totes dues entitats al llarg d'aquests anys.